Ei, hola! Bones. Han reeditat el primer volum de Dune, que és una de les novel·les bàsiques de ciència-ficció, una novel·la riu amb diversos volums, aquest és el primer. Llavors us el recomano absolutament. És un dels punts bàsics per entendre la ciència-ficció a partir dels anys 60. Hi trobareu mons molt llunyans, molts salts en el temps, hi trobareu molta ecologia, hi trobareu molta acció, hi trobareu aventura, hi trobareu molta política, hi trobareu trames denses, si us agraden Joc de Trons, si us agraden El Senyor dels Anells. No té res a envejar, més aviat al contrari, fins i tot supera amb complexitat tots aquests mons. Per tant, si aquest Nadal teu o teniu ganes de regalar com nou però alhora molt sòlid,